Vaig néixer en Atzeneta el dia 19 de novembre de l'any 44. Jo no me considero que vaig començar massa jove. No, perquè lo normal era els 14. Jo veia que mon pare per guanyar pràcticament quasi no res se jugava la vida tots els dies anant per aquestes pistes a carregar aquestes animalades de malea. Perquè entonces quasi normalment totes, perquè érem totes, quan se casàvem, 15 dies antes ja s'iniciem. Vaig parar a treballar als 13 anys, perquè entonces, com no se podia menjar, pues, els pares en seguida se ens van posar a treballar. Hi havia xiquets que es feia falta en casa, als 10 anys ja estaven treballant, i als 11. Va ser després de la guerra i estava tot molt difícil. En aquell temps les dones treballaven sempre com a administratives. Jo diria que els càrrecs importants, els encarregats de producció i jefes administratius, els gerents, eren homes. Jo, el primer treball meu va ser ajudar-li a una dona a fer les faenes de casa, que entonces van haver una crisi i les xiques no les volien a les fàbriques. Entonces, degut a que va haver una gelada forta i l'agricultura ja anava molt en decadència, pues van optar molta gent en ajuntar-se i formar una empresa. Però dins de la fàbrica no era sana, la fàbrica, i més les baltadores, això no era sano. A la fàbrica no hi havia, allí a les baltadores no hi havia mai mosques, mira si estaria allò... Y yo me crié guardando, a los 8 años ya empecé a guardar, a ganarme el jornalillo. I fèiem 2.000 o 3.000, normalment fem 4.000 peces. Pues a tall i mitja, no sé si cobrem però molt poquet. Si ne fèiem no arribava a 30.000 a la setmana, molt les pagaven més barates. I si ne fèiem 30.000, molt les pagaven €1 més per 1.000. I ho vaig seguir content fins a l'última hora. I encara és una cosa que ja me muntó. Cuando yo me vine a Alcora, ya había trabajado varios años, pero sin cotizar, nada, solamente vine a trabajar y nada más, en el campo. Nací en Sevilla. Las condiciones de vida que había allí en aquel entonces, pues era mucha pobreza. Pues había poca cosa para comer. Y que al llegar aquí, algo que a mí me impactó y que me ha valido muchísimo en mi vida, es que cuando llegamos aquí ya había niñas esperándome, vecinas de allí, de aquí de la Alcora. Home, recorde que encara no havia complit els 14 anys. Me faltaven 2 mesos per complir els 14 i ja me van buscar per anar a treballar. Quan jo vaig començar a treballar, les màquines eren completament manuals i en estos moments pràcticament no en queda ninguna. ¿Por qué decidí emigrar? Por la economía. Allí no había vida, no había futuro ni para nosotros ni para nuestro hijo. He viscut en Talavera de la Reina, he viscut en Toledo, he viscut en Laguna de Cameros, he viscut en Logroño, he viscut en Briviesca, he viscut en Artana, he viscut en Castelló y he viscut en San Joan del Moro, del Moro. Aquí estoy, que voy a llamar, pues me da la gente tristeza, me da pena, porque ahí sufre mucho. Para mí en realidad fue una experiencia bonita. Para mí la vida empezó cuando llegué aquí.